En aquest vídeo aprendrem a calcular el radi d'una circumferència si ens diuen la seva àrea o ens diuen el seu perímetre. Doncs per utilitzar això hem de saber que l'àrea de la circumferència és pi per r quadrat. O, com ho hem dit en el vídeo anterior, r quadrat per pi. Per tant, comparem el que sabem. Nosaltres sabem que l'àrea és 25 vegades pi. I jo l'he de comparar amb r quadrat pel número pi. Com que el pi ja el tenim, tan sols he de trobar el que acompanya el número pi, que és r quadrat. Per tant, r quadrat ha de ser 25. Quin número multiplicat per si mateix és 25? Bé, això seria fer a les dues bandes l'arrel quadrada. Si jo faig l'operació arrel quadrada i arrel quadrada, m'està dient que r és 5. Per tant, el radi d'aquest cercle és 5 centímetres. Per altra banda, ens podríem fer buscar el radi d'una circumferència si ens diuen el seu perímetre. Imagina't que val 4 vegades pi. Jo sé que el perímetre d'una circumferència és 2pi per r. Com hem dit en el vídeo anterior, també podria ser 2 vegades el radi pel nombre pi. Si jo sé que el perímetre és 4 vegades pi i em diu que, i això ho vull igualar a 2 vegades el radi per pi, veieu? El pi i el pi està a les dues bandes. Podríem dividir per pi aquesta equació, sí? Que de fet aquí també ho hem fet, Hem dividit per pi en les dues bandes, Per tant, ens queda que 4 ha de ser 2r. Doncs quin número multiplicat per 2 em dona 4? Això ho trauríem dividint per 2. Finalment ens queda que 2 és igual al radi. Per tant, aquest radi són 2 centímetres.